creat hem fet parell artístic amb la Glòria Grau, que és una artista molt reconeguda aquí a Reus, i ella és pintora. Llavors, entre les seves dots de pintora i les meves d'il·lustradora, hem creat aquesta obra gegant que es diu Camins que es troben. És a dir, bueno, enguany t'ha permès pues, conviure i treballar amb una altra artista que té unes altres tècniques diferents, no? Explica'ns una mica què és el que heu estat fent, què ha fet cadascuna. Doncs sí, nosaltres hem fet per una part un jardí molt gran, que és un jardí silvestre, és com els camps de la vora de Riba-roja, amb tot el tipus de plantes autòctones, i això és l'obra de la Glòria Grau, és el que ella sol pintar i és amb el que ella és més coneguda. Llavors, en aquest jardí li han mesclat els personatges que jo sóc fer, que sóc il·lustradora i són personatges infantils de contes, i són com petits éssers que viuen dintre d'aquestes flors i juguen i ballen, i és una mica apel·lar a la innocència, apel·lar al divertimento i apel·lar també a aquesta mescla d'universos, que és el de la Glòria com a pintora i el meu com a il·lustradora. Vale, va anar molt bé este moviment, no? Total, perfecte.